El protocol vol combatre l'intrusisme i les activitats il·legals a la indústria del turisme. Potenciarà la coordinació tant en projectes com en actuacions d'inspecció, reunions d'intercanvis d'informació i en el desenvolupament de cursos de formació en la matèria. Entre altres accions previstes, s'establiran interlocutors vàlids entre les diverses administracions, així com models d'actes d'inspecció per a diferents policies locals. L'objectiu és que les actes disposin de tota la informació que necessiten també serveis d'inspecció turística per poder iniciar expedients ja de sanció. Definir també quina informació addicional pot ser demanada pels inspectors de turisme del Consell. D'altra banda, el Consell elaborarà un estudi de càrrega per conèixer l'impacte dels vehicles inicialment i s'extrapolarà a altres nivells com remors o demografia per cercar l'equilibri entre residents i turistes. S'està començant a parlar de posar límits a altres illes, doncs nosaltres hem de començar també a parlar, sobretot en el tema de cotxes de lloguer, doncs, primer a tenir els estudis de quina capacitat tenim i en el cas de que quan tanquem aquests estudis doncs ja començar a posar límits. No? Els presents en el Consell d'Alcaldes coincideixen en la necessitat de trobar un model més sostenible de gestió de l'illa.